Vet aquí que una vegada hi havia una àvia que tenia molts anys i 3 netes, una de gran i educada, una altra de mitjana, rondinaire i despistada i una altra petita, petitona. El dia del seu aniversari, l'àvia va decidir convidar-les a menjar el seu millor pastís, el que feia amb farina, llet i ous. Al rebost de l'àvia hi havia de tot, arengades amb oli, pernil de cèrvol, tomàquet en conserva, melmelada de préssec, de pera, de figa, rostit de pollastre, picades per fer sopes, all i julivert per al que fos. El que no hi havia en aquell moment eren farina, llet i ous. Hola, bona tarda. Avui us volia fer una proposta una mica especial. En comptes de recomanar-vos un llibre, us recomanaré una col·lecció de llibres d'una editorial. En aquest cas és l'editorial Oco. Aquesta editorial es defineix a si mateix en la seva web com un espai de creació amb propostes innovadores que convida a somiar, reflexionar i assaborir imatges, músiques, veus i paraules. És una editorial que participa molt activament en totes les coses que es mouen al voltant del llibre, en fires, per exemple al Liber, participen a Bologna, també en salons cinematogràfics. Penseu que també tenen una secció de curs d'animació a través de Oco Films i dintre de la seva editorial de llibres infantils tenen diferents franges. Tenen nanocos pels nens més petitets, la sèrie O per nens de 3 a 7 anys, la sèrie Q per nens a partir de 7 anys, i etc. I després, com a editorial, tenen molta presència al que són les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, al YouTube, i a la seva pàgina web tenen molta informació de tot això que us he estat explicant, de totes les seves col·leccions. Podeu accedir al seu catàleg, al catàleg complet de l'editorial, i fins i tot fer les comandes. Els seus àlbums han rebut diferents premis i mencions en premis internacionals, com per exemple els premis White Raven, que premien els àlbums infantils més bonics, també premis a nivell espanyol del Ministeri, va rebre un premi per l'àlbum infantil Xocolata, el primer premi va rebre per aquest llibre, i com podeu veure aquí són llibres que són, la veritat, preciosos a nivell d'il·lustració, com per exemple aquest Ojo Brusco, que està només en castellà, perquè és una editorial que edita en gallec també, castellà, català, però aquest en concret, el d'Ojo Brusco, no el tenen en català, però m'agradaria ensenyar-vos-el perquè és d'un autor, del Gonzalo García, que està molt especialitzat en literatura infantil i juvenil i és una persona molt dinàmica en aquest món. Aquest llibre ens explica la història d'un ratolí que està cansat de sempre haver-se d'amagar dels gats, de no tenir menjar i decideix anar a donar una volta pel món. En aquest viatge es troba amb un company, que és aquest gos d'aquí, es troba també un elefant i tots junts emprenen un viatge cap a la Lluna amb aquests coets tan divertits, on trobaran Ojo Brusco, el protagonista del conte, que és aquest mena de monstre polifem cíclop que, com podem imaginar, sent un monstre, té molta gana. Com acabarà el llibre? Doncs l'haureu de llegir, evidentment. També tenim aquest llibre que es diu El Papu, que és una història d'aquelles més clàssiques també. Tenim una àvia amb 3 netes que els hi fa anar a buscar menjar al rebost. I en aquest rebost hi ha un monstre que es diu el Papu i que es va menjant a totes les netes. En la mateixa línia d'aquest de monstres, com aquest del Papu, trobem La Gruixa Grinyoladents. Aquest és un llibre que agrada molt aquí a la Biblioteca de Cambrils. Les il·lustracions de la bruixa són brutals. I bé, la història és d'aquelles més tradicionals, és una bruixa que viu en una casa enmig del bosc i són 3 germans que decideixen, fent cas omís del que els ha dit la mare, que no vagin al bosc, anar-hi, es perden i arriben a la casa de la bruixa. Aquesta bruixa, que viu en aquesta casa d'aquí tan tenebrosa, els acull en un primer moment, però amb no gaires bones intencions, que també veureu cap al final del llibre. Per
què us recomano avui aquesta sèrie de llibres? Doncs perquè són uns llibres que no deceben, ja veureu si els agafeu. Són llibres que agraden sí o sí. Tot i ser de temàtiques diferents, perquè n'hi ha que són de monstres, altres són d'històries més quotidianes, els dibuixos també són molt diferents, però tenen en comú que la il·lustració és molt potent i el vocabulari també trobo que pels pares pot agradar perquè és un vocabulari molt acurat i que amb les històries que són sovint molt repetitives pot ajudar els nens en el tema del llenguatge i l'aprenentatge del llenguatge i introduir-los en el món de la lectura.